La vostra llar Les Dàlies es troba a la part alta de Barcelona, perfectament connectada amb el centre, a tan sols uns minuts en transport públic. Situats en el tradicional barri de Guinardó, contem amb totes les facilitats de la gran ciutat, però amb la increïble tranquil·litat que ofereixen els parcs i miradors situats a la vora, podent gaudir d'unes vistes de luxe. Som una residència petita i ens agrada destacar la calidesa i la proximitat amb la qual podem dedicar-nos als nostres residents. L'equip de Les Dàlies es volca dia a dia en aconseguir que la residència sigui una llar on viure en convivència i harmonia. Totes les habitacions són dobles, el que fa que els nostres residents mai se sentin sols. Comptar amb la companyia i conversa dels companys d'habitació sempre fa més amè el dia a dia. Tot i compartint l'habitació, és important comptar amb detalls que ens ajudin a separar i cobrir les necessitats de cada resident d'una manera personalitzada. El mateix passa amb la salut i el benestar, sent aquests els grans pilars que sustenten la nostra filosofia. Disposar de metge, infermera, auxiliars, fisioteràpia amb infrarrojos, recepció 24 hores al dia, cuina pròpia i fins i tot servei de perruqueria. Fan d'aquesta residència una llar que cobreix al complet les necessitats bàsiques i extraordinàries dels nostres usuaris. Es tracta d'oferir-los espais on puguin gaudir del seu temps sense preocupacions, que puguin evadir-se, i en això la terrassa juga un paper essencial. És imprescindible que tinguin activitats dirigides on puguin distreure's i motivar-se personalment, com la costura, l'aromateràpia o l'activitat exclusiva de bellànima. De la resta ja ens encarreguem nosaltres, un equip complet a la cura i servei de qualsevol necessitat o imprevist que pugui sorgir. No dubteu en trucar-nos o escriure'ns. Aquí estarem sempre a la vostra disposició. Benvinguts a la vostra llar.